Bon dia. Sona? Perdó. Hola, bon dia, moltes gràcies per ser tots aquí. Som el Ramon, el Camil i jo mateix, en Jordi, i venim a tocar temes així estil jazz manouche, que és un tipus de jazz d'origen gitano de França, que ens encanta, a l'estil del fundador, quasi, el Django Reinhardt, que s'escriu igual que el Django, però no té res a veure, i també que el Django Unchained del Tarantino. Però és un altre tipus de música que segur que heu escoltat moltes vegades, però que moltes vegades no li posem nom. Gypsy jazz o jazz manouche. Farem uns quants temes. Moltes gràcies. Això era Minor Swing i ara anem al Bar Bison Blues.
Això era Misty i ara ja anem acabant amb Chess Jacket, un balset simplement deliciós. Moltes gràcies.